Ha estat un projecte exitós, que hem de caminar cap a la coproducció de polítiques públiques, que la ciutat de Barcelona s'ho mereix i hi ha la capacitat per fer-ho, i que a més, amb una eina com Decidim Punt Barcelona, estem treballant també per posar la tecnologia al servei dels processos democràtics que es donen a la ciutat i poder col·laborar veïns, ciutadania i ajuntament per fer de la ciutat de Barcelona una ciutat més igualitària, més cohesionada i més democràtica.